Presentem una de les mesures, creiem, més importants de tot el mandat. Avui, aquest matí, a la Comissió de Govern, els regidors i regidores hem aprovat l'inici de la creació del Servei d'Odontologia Municipal, és a dir, un servei de dentista municipal obert a tota la ciutadania. I serem una ciutat pionera, perquè Barcelona serà la primera ciutat de tot l'Estat que tindrà una iniciativa com aquesta. Un cop més cal dir que no només és una qüestió de salut, tenir una boca saludable, no només és una qüestió de salut física, és també una qüestió de salut emocional, de salut psicològica. O sigui, moltes persones amb dificultats econòmiques sacrifiquen en el dentista i això acaba repercutint en la salut, però també en l'autopercepció, en l'autoestima. Acaba sent també, per exemple, un problema per trobar feina. Per tant, afecta moltíssim el benestar físic, emocional, psicològic de les persones i el projecte de vida. I com que volem garantir igualtat d'oportunitats i volem garantir drets fonamentals i volem que tots els ciutadans i ciutadanes tinguin una qualitat de vida i uns drets bàsics garantits a la ciutat de Barcelona, doncs un servei que creiem que hauria d'estar inclòs en el que són els serveis de salut general, en el que en aquest cas seria el sistema de salut de Gencat, però que a dia d'avui no està garantit, doncs reclamem a les altres administracions que si un ajuntament pot fer això, és evident que es pot fer a altres nivells, que tenen més competències i més recursos per fer-ho, però mentre això no es fa no ens quedem de braços plegats i impulsem aquest dentista municipal.